Els monstres clàssics de la Universal són icones mundialment famoses. Encara que no hagueu vist les pel·lícules, segur que us sona la seva imatge. El que potser no sabeu és que aquests personatges formen el primer univers cinematogràfic de la història. Benvinguts a una nova lliçó d'història de cinema. Avui parlarem dels monstres clàssics de la Universal i de l'obsessió de la productora per unir tots aquests personatges sota el mateix títol. Però abans, al principi. Amb el crack del 29, els estudis de cinema no estan guanyant gaires beneficis, tot i el recent invent del cinema sonor. Universal decideix adaptar novel·les lliures de drets amb actors poc coneguts i amb cinematografies estilitzades per estalviar. Aquesta estratègia els va servir amb el cinema mut, així que els hauria de servir amb el cinema sonor també. El 1931 estrenen Dràcula de Tod Browning, amb Bela Lugosi interpretant el vampir, que va ser tal l'èxit que el mateix any estrenen també Frankenstein de James Whale, amb Boris Karloff interpretant el monstre. Durant aquesta època també s'inventen monstres propis, a partir de fets reals. Per exemple, el recent descobriment de la tomba de Tutankamon els inspira a fer la mòmia. Als anys 40, Universal va caure en una depressió que els va obligar a crear seqüeles per assegurar beneficis. La núvia de Frankenstein és la més famosa i la considerada millor seqüela. És aleshores quan el guionista Kurt Siodmak proposa el títol Frankenstein meets the Wolfman, una confrontació entre les dues icones, que en realitat no viuen ni tan sols a la mateixa època, així que tampoc tenia gaire sentit. Diu la llegenda que va proposar aquest títol perquè volia comprar-se un altre cotxe i va dir això. Aquest va ser el primer crossover entre monstres clàssics i va tenir èxit, així que en van fer uns quants. Però als anys 50, quan aquestes pel·lícules de terror ja no estaven tan de moda i ja estaven fins als nassos de les restriccions del Codi Hays, Universal deixa de fer aquestes produccions. Ara saltem als anys 90. Universal modernitza la mòmia imitant a Indiana Jones, fent una pel·lícula d'aventures amb punts de terror i humor. La pel·lícula, que comptava amb efectes digitals revolucionaris, va ser tal èxit que van donar llum verda a la seqüela el mateix dia de l'estrena. The Mummy Returns s'estrena 2 anys després i la reacció és més negativa. La seva aportació més important és segurament iniciar la carrera cinematogràfica de Dwayne Johnson, i la seva escena més recordada és justament una escena amb Dwayne Johnson. Holy cow, what are you showing me? Universal veu cert potencial en modernitzar els monstres clàssics en pel·lícules d'aventures i acció, així que agafen Steven Sommers, que havia dirigit les dues pel·lícules de la mòmia, per dirigir Van Helsing, on Hugh Jackman interpreta el caçavampirs en una aventura on es troba amb el monstre de Frankenstein, Dràcula, l'home llop i Mr. Hyde. El més destacable d'aquesta pel·lícula és la banda sonora d'Alan Silvestri, que és estranyament collonuda. Com que Van Helsing no va convèncer i tampoc va ser un èxit comercial, decideixen donar llum verda a una tercera pel·lícula de la mòmia, però Tomb of the Dragon Emperor no és l'èxit que esperaven que fos. Resulta que el 2010 van fer una pel·lícula de l'home llop, amb Benicio del Toro i Anthony Hopkins. No tenia ni idea que això existia, i tenint en compte els números que va fer, no sóc l'únic. Mentre la Universal encara està acabant de decidir com vol modernitzar aquests monstres, arriba l'any 2012 i l'estrena d'una pel·lícula que canvia per complet tota la indústria. The Avengers és un èxit descomunal en tots els sentits, i en reacció tot Hollywood agafa qualsevol propietat mínimament reconeixible que puguin i la converteixen en un univers cinematogràfic. I Universal decideix que els monstres clàssics són aquesta propietat reconeixible. Però hi ha un petit problema. Prenen aquesta decisió quan ja tenen gairebé acabada Dràcula Year Zero, una pel·lícula de l'origen del vampir. Així que van agafar la pel·lícula, la van canviar completament i la van convertir en Dràcula Untold, l'inici no oficial de l'univers. Dràcula Untold s'estrena i és un altre fracàs, però Universal ja està començant a treballar en l'univers oficial i aquest univers es titula Dark Universe. Alex Kurtzman és contractat per escriure una nova versió de la mòmia. A 2014 ja té la història acabada, però l'ha de reescriure quan descobreix que el seu disseny per la mòmia i el disseny d'Apocalipsi per les pel·lícules d'X-Men és el mateix. Acaba replantejant la història de manera que la mòmia, en lloc de ser un marginat de pell blava, és una dona. Quan acaba el nou guió, Universal comença a buscar estrelles per protagonitzar, i Tom Cruise accepta amb la condició que tingui control sobre la història. Universal diu que sí, i Tom Cruise decideix canviar-ho tot.
Elimina moltes escenes de la mòmia perquè ell sortís més, canvia la història per convertir-la en una pel·lícula d'acció convencional i reescriu el final perquè ell acabi amb els poders de la mòmia. I després de tot això, es posa a dirigir ell. El cas més conegut és el d'una escena que els protagonistes estan a dins un avió que està caient en picat. Originalment l'escena s'havia de gravar amb cables, però Tom Cruise va insistir perquè es gravés el Vomit Comet, un avió que es llença en picat per generar la sensació de gravetat zero. Això tot el que va fer va ser encarir la producció i complicar el rodatge. Cal recordar, però, que Tom Cruise no és l'únic que està ficant els nassos al guió, perquè la Universal vol insistir que aquest és l'inici d'un gran univers compartit, així que forcen una organització secreta que es dedica a caçar monstres liderada per Dr. Jekyll, que en aquest cas està interpretat per Russell Crowe. En altres paraules, sigui el que sigui el que va escriure Alex Kurtzman, que pel que es diu no era un mal guió, la pel·lícula final no s'hi assembla en res. La campanya publicitària per The Mummy és hilarant. Publiquen el teaser trailer amb tantes presses que s'equivoquen i pengen una versió que té el disseny de so inacabat, el que ens va donar aquest icònic crit de Tom Cruise. Quan l'estrena s'està apropant, comença el boca a boca negatiu, però Universal ha dedicat molta feina a crear el Dark Universe, així que volen calmar els espectadors, el que ens porta al tuit més graciós de la història. Una fotografia amb els actors principals de l'univers amb el text "Witness the beginning of a dark universe". A la fotografia veiem a Sofia Boutella, Tom Cruise i Russell Crowe, que veuríem a The Mummy, i també a Javier Bardem, que seria el monstre de Frankenstein, i a Johnny Depp, que seria l'home invisible. Aquesta fotografia és molt graciosa per dues raons. La primera és clarament un fotomuntatge, perquè ni de conya tenien les 5 persones a la mateixa sala al mateix dia. La segona raó és que a la fotografia no surt Angelina Jolie, que anava a ser la protagonista de la següent pel·lícula de l'univers, que era una modernització de la núvia de Frankenstein. David Koepp, el guionista d'aquesta pel·lícula, va explicar que seria una història on la núvia buscaria una identitat pròpia i rebutjaria el seu objectiu de ser només una companya sentimental. I sé què esteu pensant. Això pinta molt millor que la mòmia, per què no van començar amb aquesta? Entre els actors que no apareixen a la imatge també trobem a Dwayne Johnson, altre cop, i a Channing Tatum, que Universal volia que interpretessin a l'Home Llop i a Van Helsing respectivament. The Mummy s'estrena el 2017 i és un fracàs immediat. Posen la núvia de Frankenstein en pausa per reformular l'estratègia i finalment, el 2019, el Dark Universe és cancel·lat. A l'hora de gravar aquest vídeo han passat més de 5 anys d'aquesta cancel·lació i Universal no ha mostrat cap interès en reiniciar l'univers. Tot i això, encara volen modernitzar els monstres clàssics, encara que sigui a través de pel·lícules individuals en lloc d'un univers compartit. El 2020 estrenen L'Home Invisible, dirigida per Leigh Whannell, i té èxit tot i estrenar-se l'any de la Covid. Aquest gener s'estrena la nova versió de l'Home Llop, també dirigida per Whannell, i James Wan està negociant per dirigir La criatura de la llacuna negra. A finals de 2022, i sense la participació d'Universal, Dalton Duchovny i Dylan Roth iniciant Are You Afraid of the Dark Universe? Un podcast on segueixen l'univers mantenint The Mummy de 2017 com a inici. If you're going to hit an invisible man in the balls and someone's going to go, oh, my balls, you want it to be John C. Reilly. Yes. Aquest podcast està bastant bé i té molt èxit, el que significa que hi ha un públic interessat. I si no em creieu, cal recordar que ja existeix un univers compartit de terror actiu que, encara que críticament no tingui gaire èxit, té un èxit comercial indiscutible. I aquest és l'univers de The Conjuring. En altres paraules, el Dark Universe podria haver funcionat. La idea té potencial i hi ha un públic interessat, però cal entendre la característica bàsica d'aquests personatges. Són monstres. No intentis humanitzar-los, no facis pel·lícules d'acció, fes terror. I així és com comences un Dark Universe. Moltes gràcies per veure aquest vídeo. Abans que pregunteu, no vull reiniciar el Dark Universe amb ChatGPT. Si voleu això, escolteu-vos el podcast. És el mateix però ben fet. Així que salut i ens veurem aviat. Adéu! Ah!